En aquest hotel de luxe del poble de Duorp, a la banda flamenca de Bèlgica, fa 4 anys que van canviar el xampany francès pel cava. El prenen bàsicament com a aperitiu i és un cava elaborat expressament per a ells a les caves Pere Ventura de Sant Sadurní d'Anoia. And our guests, of course, they do appreciate the cava and the real cava drinkers. They told me that the quality is very high level. En aquest bucòlic restaurant del poblet de Tomemolen també es pot demanar una copa de cava. Cada cop són més els belgues que el coneixen, tants que Bèlgica ja és el primer país del món, després d'Espanya, on es consumeix més cava. La segueixen en el rànquing Alemanya, el Regne Unit i els Estats Units. L'any passat es van vendre a Bèlgica gairebé 30 milions d'ampolles de cava, i d'aquestes, més de 3 milions eren cava premium. És la categoria que més augmenta, un 15% més de vendes que el 2015. A les tendes especialitzades de Bèlgica cada cop és més habitual que les grans marques de xampany francès competeixin amb les de cava premium català. L'Estefan Don és el representant de Pere Ventura a Bèlgica. Avui porta a una botiga de Grimbergen la seva nova col·lecció de grans reserves amb un packaging especial d'inspiració vintage. Una producció limitada que es dedica pràcticament en la seva totalitat a l'exportació. Afirma que hi ha 3 grans raons per les quals el cava triomfa a Bèlgica. The connection with Barcelona. Young people love to travel. They travel to Barcelona. It's a nice city. You can have a lot of gastronomy parties. And you have an excellent price quality level. En el país de la cervesa, el cava s'està fent un lloc. Això sí, pràcticament tot el que hi arriba es consumeix a la banda flamenca. A la francòfona es mantenen fidels al xampany. Un altre motiu de discòrdia entre flamencs i valons. Xavi Coral, TV3, Grimbergen.